Un home de 37 anys ha ingressat a presó per presumptament cometre 3 robatoris i un furt a Mollet. El detingut va accedir en dues ocasions a un centre de gent gran de la ciutat, escalant per la façana. També va intentar sostreure una bicicleta valorada en 4.000 euros en una botiga de material esportiu. El 14 de maig el van detenir per segona vegada i 2 dies després ingressava a presó.